lo trash permet molt apropar-te al públic. No ho havíem parlat, això. Suposo que al final quan escric moltes vegades per riure'm jo del que estic escrivint. I primer m'ha de fer gràcia a mi, després espero que el que a mi em fa riure li faci riure al públic. Em sembla molt interessant el que has dit, de que quan escrius, que primer t'ha de fer gràcia a tu, perquè realment és veritat, durant el procés d'assajos, durant el procés creatiu, hòstia, veies molt clar el que això li agrada, això no li agrada, això tal, vull dir que és molt interessant, que crec que realment hi ha moltes coses, no?, que les fem pensant, no, això com ho farem perquè funcioni, com ho farem perquè vingui... No, un moment, jo us explico la meva història, us explico el que jo he creat, us explico el meu univers mental i el muntarem. I si està fet des d'un lloc guai, és que llavors funciona. Com l'esperit aquest punky, ara pensava, jo crec que surt del tema de que és la nit, no?, la que governa en aquesta funció, és a dir, l'insomni, generalment, passa la nit, i a la nit és quan surten, no?, totes aquestes figures que potser no veus de dia. A mi també hi ha algo de quan, abans de començar a assajar, vaig llegir el text, que vaig pensar que l'humor era un element superintel·ligent i molt potent per a fer crítica, i una cosa molt àcida que és zero pamfletària i zero des del siéntete mal porque haces esto, sinó que és com des de lo quotidià, de lo absurd i de lo sí, som així, fem això i cadascú, pues, qui dia passa any empeny. Trash, punky tendre. Que vinguin també oberts a conèixer, no?, un món, una realitat que potser ningú els hi ha parlat, ningú la coneix, no? Lo desconegut fa por, però aquí penso que s'ensenya d'una forma molt divertida, molt tendra, també ens ha dit molta gent, i creiem que és veritat, no?, i val la pena. I que guai que no sabia res de l'obra i que guai, o sigui, la necessitat que tinc ara d'anar a aprendre alguna cosa i comentar-la, o sigui, revivint el viatge, no?, perquè és veritat que passen moltes coses i passa per molts capítols el seu personatge, te tornen flaixos de la història que penses, buah, és que sí. Això no és fàcil perquè hi ha persones que hi ha algunes escenes que poden incomodar. No s'esperi res i que vingui obert sobretot a riure, a passar-s'ho bé. Jo crec que és una funció que té molta llum i també coses fosques, i és molt guai. Llavors surten com descansats també, perquè hi ha una cosa com de deixar-se anar, riure i fer i estic rient de coses que joder, de lo que estic... Vull dir que crec que sí. Remoguts també, perquè hi ha moments molt tendres, molt... I després hi ha molts temes a parlar i connectar-ho. I a més és una obra amb molts detallets petits i moltes cosetes que després crec que quan surts dius, hòstia, clar, allò, aquella frase o allò han dit vull dir que, no? Té com fondo. Com heu dit, punk i molt tendre. Ahir una amiga que va venir em deia, tia, és que jo sóc aquest personatge, no? O sigui, com me passa igual, vaig rebentada, no sé què. Vull dir que al final crec que també és un viatge en el que te pots sentir fàcilment identificat, tal com vivim avui en dia la majoria. Es parla molt de la soledat en la ciutat, d'aquest desencantament, una mica que dona la sensació que tenim bastant, no?, últimament. Vull dir que el protagonista d'aquesta obra forma part del col·lectiu LGTBIQ+, però que hi ha tots uns altres personatges, no?, que l'acompanyen durant tot el viatge, que van apareixent, que són gent de la seva vida o gent que es va trobant, i tot aquest arc de diferents personatges és molt variat. I som una mica tots, jo crec, està una mica representat tothom. De fet, quan vaig començar a escriure l'obra es deia Ronda d'Amics, i perquè era un tema que en el seu moment em preocupava, quan l'escrivia em preocupava molt, perquè suposo que vaig tenir alguns desencantaments o estar desencisat amb el tema de l'amistat. I crec que aquesta sensació d'estar desencantat, sobretot, per exemple, amb els amics del col·le, que ja no veus, i com que les amistats van desapareixent, el text està impregnat d'aquest sentiment, sí. És bastant clau que a la primera escena ja hi ha un metge que pregunta, tens amics, no?, quan ell exposa tota la seva tesi del per què no pot dormir, i és bastant el detonant del tot el viatge que fa ell, no? O sigui, en la pregunta d'abans jo pensava, és que clar, hi ha un ventall molt ampli perquè hi ha algo molt relacional com a eix de tota l'obra, no?, de tothom en qui se creua i quin vincle té el teu protagonista en cadascú. I algo en lo que jo personalment me quedo molt, sense fer gens d'espoiler, és que ell en l'amistat troba un relax, i troba un caliu i troba una solució als seus problemes. O sigui, el seu personatge fa molta revisió de, hòstia, jo he perdut el vincle en els meus amics perquè jo mateix els he descuidat i ara vaig a rascar i tinc el xoc de aquella no m'escolta i no tenim absolutament res en comú, a qui jo li vaig fer coses que no hagués hagut me demostra que és una bona persona i que no tal, i els que potser no triaria, pues sí que estan. Jo he estat
tot lo bon amic o lo bon company que jo podria haver estat amb persones que potser em semblava, no?, que eren molt diferents de mi i no m'hi he costat prou. On m'ubico jo en aquest eix de l'amistat, no? És a dir, i també fer la reflexió de dir, tinc amics, no en tinc, per què no en tinc, he estat sempre un bon amic, he estat sempre un bon company, no? I està bé en algun moment parar-se i dir, vale, on estic ara mateix i perquè també potser sóc on sóc, no? Una mica el que ens passa és que el conte aquell que ens havien explicat, que és mentida, de estudis, feina, parella, hipoteca, fills, jubilació daurada, és mentida? Ja no és possible? Oh! Ja no ens el deixa fer el sistema, ja està, no s'aguanta. I llavors, per tant, crec que per això ara parlem molt més de l'amistat, perquè hem entès o estem entenent, o no ho sé, que necessitem molta més tribu. Que allò de la família nuclear, no?, de tu amb la teva parella sols contra el món, ja no val, ja no en fem prou, necessitem tribu i necessitem ser més.